arribat l'hora del testament. Ja hem de marxar. Ploreu una miqueta, ploreu. Ploreu. Súbdits del carnaval. Aquest és el meu testament i el de la reina velluda. Si voleu que tornem, estimeu la festa i manteniu Barcelona divertida. I dolça, diversa, solidària, sostenible, bancaire. Animalista, avantguardista i abastable. Canalla, sorprenent, fotogènica i combativa. Lliure, flamenca i fresca com les verdures dels mercats i les flors de la Rambla. Signat Tòtil i belluga. Dimecres de cendra de 2021. Majestat. Tot s'acaba. C'est fini. È finito. Majestat. Volem marxar, però. Adéu. Cap aquí. Heu estat esplèndids. Adéu. Adéu-siau, fins l'any que ve. Fins l'any que ve.